deixem mitja dormida, desperta de seguida, cada dia al dematí, canta el Kiki. Kiki Ràpid, el podcast del Kikiriki. Bon dia, què tal, com esteu? Benvinguts, benvingudes, benvingudis al Kiki Ràpid, el vostre nou podcast preferit. Encara hem de seguir dient que és nou? No, això de... Nou, ja portem uns quants. Portem més de 10 programes. Vull dir, ja potser ja no toca anar a dir que és nou. Vull dir, ja, potser ja s'ha convertit en una tradició, com menjar xurros el primer dia de l'any per esmorzar, que pot ser abans d'anar a dormir o un cop ja t'has llevat, depèn de l'edat que tinguis, però al final les dues coses poden convergir en menjar xurros el primer dia de l'any, com que em toqui cada any el rei i la fava perquè em menjo el tortell sencer. Estic anant, com podeu veure, per ordre d'època de l'any, Hem començat per Cap d'Any, Reis, després d'això ja vindria, com no disfressar-me per Carnaval, com arrasar amb els bunyols de la Quaresma. Quan estic gravant això estem en Quaresma, em sembla que ara que estic gravant això estem en Quaresma, perquè estem entre Carnaval i Setmana Santa, i entre Carnaval i Setmana Santa és la Quaresma, la vella Quaresma, aquella senyora que té set peus, i cada peu és una setmana. Té 7 peus, entenc que té 7 cames també, perquè vull dir, els peus han de penjar d'alguna cosa, no crec que tingui una gran cama. Hòstia, com va això? Perquè, clar, la Quaresma té 7 peus, però té també 7 cames? Per què no es diu que té 7 cames? Per què es diu que té 7 peus? Potser és que té una cama, però com un tronc d'una alzina, i li surten tots els peus, i llavors és com l'autobús dels Picapedra. Ara estic tirant molt enrere, vale? O sigui, ara, perdoneu, o sigui, potser hi ha millennials que tampoc pillen la referència, però... I feien com molt així i sortia l'autobús disparat, perquè és com... La Quaresma és un autobús dels Picapedra. Estic ofenent a molta gent ara mateix, em sembla, però és que la vella Quaresma... És que de debò, no en parlem prou de la vella Quaresma. Jo avui no he vingut a parlar de la vella Quaresma, jo he vingut a parlar d'una altra cosa, que després ho traurem. Però la vella Quaresma és el monstre mitològic de Catalunya. És que no tenim... Ens falta... Trobo que ens falta monstres de folklore coneguts. Perquè monstres de folklore en tenim. Molts. I raros. El que més m'agrada més és el familiar, que és un nan que et diu, et demana feina o menjar, de Mallorca, dona'm feina o menjar, i si li dones menjar se'l menja molt ràpid i et clava una pallissa, i si li dones feina la fa molt ràpid i et clava una pallissa després. Però no, ja parlarem un altre dia del familiar. És una cosa que vaig aprendre escoltant la ràdio, i des d'aquí cors enormes a la història del familiar. No, de debò, ens falta fer mainstream els nostres monstres mitològics, i crec que podríem començar amb la vella Quaresma. Pobra senyora, li estem dient que és un... La vella Quaresma és un monstre! Bueno, vale, potser no hauríem de fer servir la paraula monstre per parlar de la vella Quaresma, tot i que algú que té una cama enorme i li surten 7 peus, o que té 7 cames, és un misteri que hauríem de, en algun moment, desvetllar. Podem entrevistar la vella Quaresma, si us plau? Seria guapíssim que de cop i volta, pam, aparegués al meu costat la vella Quaresma. Hola, sóc la vella Quaresma. Podria haver-ho fet, em podria haver disfressat de vella Quaresma i haver fet l'entrevista i hauria quedat un Kiki Ràpid flipant. Però no m'ha vingut de gust fer això, veus? No m'ha vingut de gust ara disfressar-me de vella Quaresma, perquè crec que hauria estat... És que hauria estat molt desagradable. Sí, és que anava a dir irrespectuós, no, desagradable seria la paraula. Crec que la paraula és desagradable. No em disfressaré de vella Quaresma, almenys de moment. Però sí, la vella Quaresma, que és una senyora que porta una paella en una mà i un bacallà a l'altra, és que estem en Quaresma, clarament, perquè és la puta època dels bunyols de bacallà. És el nostre monstre mitològic preferit. Suposo que fora d'aquesta etapa és una iaia normal que insisteix en que t'acabis el Colacao. Ara no vull entrar en la batalla eterna de Colacao on es quick, Colacao on es quick. No vull... Per què he posat la veu d'en Jordi Basté? Colacao on es quick. Ui, quin mal m'he fet a la gola ara. Em moriré algun dia, d'aquí molts anys espero.
potser surt això i... No és igual, no, anem a tocar fusta ara i no, per què hem d'entrar en aquests temes tan tenebrosos? Per què? Per què se me'n va el cervell cap a aquesta merda? Hauríem de fer que la vella Quaresma fos un monstre mitològic, ho he dit 15 vegades, que fos gegant, o sigui, ja que ens hi posem, exagerem una miqueta el que tenim, i pogués lluitar contra en Godzilla. Jo pagaria el que val una entrada de cinema, que són molts diners, molts quartos, molts duros, 10 pavos està costant una entrada de cine, per veure una pel·li de La vella Quaresma contra Godzilla, la batalla definitiva, i llavors la segona part seria la Quaresma i en Godzilla contra Alien, i després la Quaresma en Godzilla i Alien contra Predator, i després els monstres i la Quaresma contra Superman. I seria la pel·li definitiva. 4 pel·lis, no? És una trilogia. 4. Ei, gent de DC i Marvel, que us esteu anant una mica a la merda. De res per aquesta idea. De res. O la gent de Warner. TV3, 3CAT. Hola, gent de 3CAT. Si esteu veient això que tinc aquí, m'estic assenyalant el cervell, vale? Pels del podcast. Això és una fàbrica d'idees que flipes. La Quaresma contra Godzilla. Jo protagonitzat pel Carlos Cuevas, per exemple. Fent de reporter que vol documentar la batalla en primera persona, que decideix anar de jove super implicat i integrat i es fa un canal de Twitch per explicar això en primera persona perquè más periodismo i comença a escalar per l'esquena d'en Godzilla per poder-ho explicar i va amb el mòbil com un putíssim loco ensenyant aquella batalla, en Godzilla ni se n'entera i de cop i volta la Quaresma fa així amb el bacallà i a tomar por culo. Jo venia a parlar d'una altra cosa, ho prometo. Això és la introducció del programa d'avui, però em sembla que aquesta introducció al programa d'avui serà el programa. Perquè si jo ara dic, no, jo venia a parlar d'intermitents i rotondes, doncs Quaresma contra Godzilla, amics. I gent de TV3, Siegfried Gras, que m'ha subscrit al canal de Twitch. No ho sé ara, però wow. En el passat això ha succeït. Aquí tinc una màquina d'idees. Mua! El Kiki Ràpid és el podcast del Kikirikik, el millor matinal de Catalunya que pots veure en directe a Twitch cada divendres a les 8 del matí.